plaça del monestir. Manuel de Pedrolo, de fet, és una de les primeres figures de la nostra literatura contemporània i a la vegada, dissortadament, és una de les figures també literàries més oblidades, no? Per tant, la seva obra, tant en quantitat, més de 120 obres escrites en 40 anys, amb tot tipus de gènere, poesia, teatre, narrativa, tot de subgèneres, policíaca, realisme social. És un autor que, malgrat això, malgrat la quantitat i la qualitat, ha estat oblidat. Ha estat oblidat per les universitats, ha estat oblidat per les èlits acadèmiques, per les èlits literàries i culturals. Per tant, nosaltres des de la Fundació, des de fa, encara que és una fundació jove, que encapçala la filla de l'autor, la Delais de Pedrolo, intentem de recuperar precisament tant la figura com l'obra, que sempre és molt coneguda pel mecanoscrit del seu origen i 4 obres més, però no precisament per la part més desconeguda, la part poètica, la part dramatúrgica, la novel·la més important, com Temps obert, en fi, Totes les bèsties de càrrega, etc. I també el pensament de Manuel de Pedrolo. Creiem que l'obra amb el pensament de Manuel de Pedrolo lligat en la defensa de la llengua, la literatura catalanes i la identitat nacional. Pedrolo va ser un autor molt lligat també, sobretot amb un posicionament molt clarament identificat amb l'independentisme. Això fa que sigui un autor en aquests, nosaltres considerem que actualment molt necessari. I la recuperació d'aquest referent, un referent que va més enllà de l'àmbit estrictament literari, és l'objectiu també de promocionar-lo, la figura i l'obra, que és tant com diu una època com l'època que li va tocar de viure, que és una època molt maltractada a nivell històric i a nivell literari, com és la postguerra i és la transició política. Ni homes, ni dones, ni cares... Manuel de Pedrolo va morir l'any 90, ara aviat farà 20 anys, absolutament decebut de la situació política del moment. Decebut d'un període que ell havia anhelat molt durant la lluita franquista, de que la mort del dictador Franco podria començar un nou període de llibertats plenes, amb la Constitució, els estatuts, l'entrada a l'OTAN, tot això va decebre, no només ell, tants i tants intel·lectuals. La diferència és que mentre uns es van integrar, altres van estar davant de la trinxera, resistint, i la veritat és que Manuel de Pedrolo va morir decebut i crec que actualment, lamentablement, continuaria amb aquesta decepció. Malgrat tot, Manuel de Pedrolo, el seu pessimisme, que normalment se li ha referit a mi com un autor molt pessimista en aquests temes, el seu pessimisme no era derrotista, derrotista era el que abandonava la lluita. I Pedrolo, precisament, en tot cas, el seu pessimisme era realista, és a dir, era conscient de quin era l'ambient, de la realitat que li havia tocat de viure, i en tot cas el seu pessimisme el que el convidava era l'empanyia a continuar lluitant. I per tant jo crec que el seu missatge seria pessimista, però de continuar lluitant, d'esperançar.